Fauna mutilat, brollador eixut, jardí desolat de ma joventut. Beneïda l'hora que m'ha duit aquí, la font que no vessa, la font que no plora, em fa plorar a mi. Sembla que era ahir que dins el misteri de l'ombra florida, tombats a la molsa, passàvem les hores millors de la vida. De l'aigua sentíem la música dolça. Dintre la piscina guaitàvem els peixos. Collíem poncelles, caçàvem bestioles i ens fèiem esqueixos muntant a la branca de les atzaroles. Ningú sap com era que entre l'esponera de l'hort senyorívol, fent-lo més ombrívol, creixia la rama d'antiga olivera. Arbre centenari, amorós puntava la soca torçuda, perquè, sense ajuda, poguéssim pujar-hi. Al forc de la branca, senyora i majora, penjàvem la corda de l'engronsadora. I venta que venta, folgàvem i rèiem, fins que a la vesprada la llum esvaïa de l'hora roenta, de l'hora encantada. Somni semblaria el temps que ha volat de la vida mia, sense les ferides que el cor ha deixat, sense les ferides que es tornen a obrir quan veig que no vessa, ni canta ni plora la font del jardí. 30 anys de ma vida volaren de pressa i encara no manca, penjat a la branca, un tros de la corda de l'engronsadora, com trista penyora, despulla podrida d'un món esbocat. Fauna mutilat, brollador eixut, jardí desolat de ma joventut.